senyor alcalde. Espero que em sentiu bé. No he provat fins ara a l'àudio. Aquesta moció, de fet, no va ni de gent a favor de la monarquia ni gent a favor de la república. Simplement és una moció que té a veure amb la transparència, amb la justícia, amb la confiança que els ciutadans dipositen sobre els seus representants, sobre la corrupció, sobre la dignitat també que es pot exercir un càrrec. I, per tant, jo crec que el més important que podem dir aquí és que en una democràcia el més greu probablement no és ser corrupte, sinó el més greu segurament és que això no tingui càstig. És a dir, que aquelles persones que es permeten fer coses, diguem, fora de l'àmbit estrictament de dignitat de la persona, que van més enllà d'això, van cap a la corrupció, aquestes persones, quan són descobertes, i se sap una miqueta de què va el tema, que no tinguin un càstig com a mínim electoral i com a mínim de la justícia. En aquest cas, estem parlant d'una monarquia que no se sotmet a les urnes, per tant, li importa molt poc si la seva gestió ha estat més o menys valorada, si la gent participa més o menys de la seva gestió, si tenen més o menys apreci, no els importa massa, sincerament. Són gent que estan en un lloc de poder i el exerceixen com els sembla que ho han de fer, independentment de l'honestedat i la dignitat que haurien de tenir. Per tant, aquesta moció va d'això. No és tant si s'han comès poques o moltes corrupcions o irregularitats, sinó que es permeti a la justícia, diguem-ne, mirar si aquí hi ha hagut coses que poden ser delictives. I el que sap més greu és això, que hi hagi aquest posicionament d'alguns partits importants a Espanya, concretament també el PSOE, en què sembla que no tenen interès en que es pugui investigar un monarca que ja no està, diguem-ne, en actiu. Entenc que el que està actualment exercint sigui més difícil, perquè la Constitució ens sembla ser que ho evita, però la persona que ja no està en el càrrec seria molt fàcil de poder fer una investigació i determinar fins a quin punt aquesta persona ha delinquit i quin és el càstig que hauria de tenir, més que res perquè la ciutadania tingui una confiança en que qualsevol persona que fa coses injustes acaba pagant el preu adequat. Simplement, per no allargar-me, llegiré el que són els punts que proposem pels acords, que són els següents. Primer, manifestar el rebuig al sistema monàrquic espanyol, corrupte i hereu del franquisme. Al mateix temps, ens reafirmem en el compromís d'aconseguir que les institucions polítiques basin el seu fonament de legalitat i sobirania en la voluntat democràtica de la ciutadania. 2. Instar el Congrés dels Diputats per a la creació d'una comissió d'investigació que permeti investigar les presumptes irregularitats comeses per membres de la família real, així com dels seus còmplices i les seves possibles influències en la política diplomàtica i comercial de l'estat espanyol amb l'Aràbia Saudita i altres països. Si per poder investigar la Casa Real és necessari canviar la legislació, cal que es faci amb celeritat. 3. Expressar el suport de qualsevol iniciativa encaminada a denunciar l'opacitat de la monarquia espanyola i en favor de clarificar qualsevol presumpta irregularitat comesa per la mateixa. Quart, sol·licitar a les entitats municipalistes AMI, ACM i FCM que facin arribar als seus municipis adherits la conveniència de revisar els possibles reconeixements a Joan Carles I en forma de noms de carrers, places o qualsevol altra forma. I 5è, traslladar aquests acords a la Mesa dels Congressos dels Diputats, a la Mesa del Senat, al Parlament de Catalunya i les entitats municipalistes AMI, ACM i FCM. Moltes gràcies.